Des del govern ens prenem molt seriosament la vaga de fam dels nostres polítics. És per això que hem pensat una mesura de suport excepcional. Buidar la màquina de vending de la Generalitat. Patates, fora. Cacauets, a prendre pel sac. Les begudes també, que tenen molt sucre. Doncs ja està. La màquina de vending solidària amb els presos. Potser no ens traurà la gana, però què alimenta més que l'anhel de llibertat? Senyora Artadi, es pot saber d'on han sortit els diners per buidar la màquina?